Hola, cavalls i vaques! Avui us proposem fer una activitat per pintar amb gel. I direu, com es pinta amb gel? Doncs per pintar amb gel, primer de tot hem de fer gel de colors. I per fer gel de colors necessitem una mica d'aigua, espècies i colorant, una glaçonera i una cullereta per remenar. Ara, molt atents, que us explicarem com es fa. Primer hem de posar una miqueta d'aigua en això de fer gel, una miqueta a cada foradet. Molt bé. I ara, perquè després quedin amb color, hi hem de posar cosetes que tinguem per casa que tinguin color. Per exemple, nosaltres tenim colacao. Que sí, xocolata de posar a la llet, a l'esmorzar. Doncs ho posem a dins. M'ajudes, tu, Bernat? Va. Ho poses? Molt bé. I ho hem de barrejar una miqueta. Per què? Sí. Nosaltres també tenim pebre dolç, que és de color taronja. I ho posem. I hem de barrejar una miqueta, a poc, que si no s'anirà cap als altres costats. Una miqueta més. Aquest. Molt bé. I també tenim colorant. Colorant per posar el menjar. I li posem una miqueta. Has d'apretar una miqueta. Vale. No, molt bé. Ara una miqueta aquí. Molt bé. I ara un altre color. Jo l'obro. El vermell. Molt bé, i ara el del costat. Molt bé. No, que ara agafarem un altre color. També tenim color groc. Doncs vinga, l'hem d'obrir. Ara posem una miqueta de color groc. Va, apretes? Molt bé. Ara aquí. Molt bé. I aquí? Després ho barrejarem. I ara ens falta el blau. Aquí. I aquí també. Ja estan tots plens? Sí. Sí? Doncs mira, ara ho barreges una miqueta així amb la cullera, així del revés. Sí, com un pal. Ho barreges. Vale. Aquest? I ara aquest? Sí. I aquí falta el vermell. Molt bé, i ara que ja ho tenim tot, l'aigua amb el colorant, o amb cacaulat, o amb cafè, o amb alguna espècie que tingueu per casa, ho hem de tapar. Ho tapem. Jo ho vull tapar. I qui no tingui tapa, sense tapa. Ara ho posem al congelador, l'obrim i ho posem en algun calaix del congelador. Després de deixar-ho unes quantes hores al congelador, ho podeu treure i a veure què ha passat. Traiem. Està molt fred, Molt. Doncs ara ja ho hem tret del congelador, ho hem posat a una taula i obrim. Què ha passat? Ho podem pintar. Què ha passat? L'aigua s'ha tornat amb gel. Ara són glaçons de gel. Hem d'apretar perquè surtin tots. I s'han tornat de colors, tots de colors. Mira, els de color verd, els que hi vam posar colacao, els que hi vam posar espècies, colors, tot. I què farem amb això? Sabeu què podeu fer? Podeu pintar. Agafeu un full que tingueu per casa o un cartró i podeu fer lletres, dibuixos, números, tot el que vulgueu. Mira, el Bernat, vols fer un dibuix, Bernat? Sí. Mira, posa't aquí. Després faré com un gegant, vale? Podeu fer dibuixos. Molt bé. Està molt fred. Està molt fred, Podeu fer lletres, podeu fer els traços que fèiem a l'escola. Què més podem fer?
podem fer les muntanyes que fèiem. Fer tot el que vulgueu. Tot. Molts dibuixets. Sobretot, i mireu què ha passat amb les mans. Però no passa res. Ens rentem amb aigua i marxarà. Que sí? Sí. Doncs vinga, espero que us ho passeu molt bé i sobretot quan ho feu ens feu una foto perquè així l'Anna i la Joana ens ho ensenyaran. Un petó, fins aviat!